Estem parlant d'una àrea que va gestionar en matèria d'inversió més de 37 milions d'euros, dels quals aproximadament 24 van a destinar-se a obra nova, 8,2 a conservació d'infraestructures que ja existeixen, més de 2 milions a expropiacions, a poder obtenir terrenys que permeten en el futur desenvolupar aquestes actuacions i 2,4 per a projectes que tenen per objecte la millora de la xarxa viària de la província. Si algo tenia que definir quin era el pla d'actuació era sense cap dubte el treball en l'eliminació dels punts negres, d'aquells punts en els quals es produeixen un major índex d'accidents. Però a més volíem que este pla d'inversions arribara a totes i cadascuna de les comarques i que ho fera a través d'inversions que probablement no siguin tan grans en quantitat com en altre moment. Són moltes més, però també probablement van a solventar molts més problemes. En total, estos 37 milions d'euros van a plasmar-se en 18 projectes que es transformaran en 45 obres que, a més, esperem que al llarg d'aquest any puguen ja ser una realitat. I per això, des del primer moment, el diputat de l'àrea, Pablo Seguí, es va empenyar en treballar tant des de l'àrea com amb la resta de grups polítics, als quals vull també agrair la seva predisposició i el seu treball en el canvi del plec de carreteres. De tal manera que si abans el plec de carreteres tenia una part de valoració subjectiva, el que fa este nou plec és objectivitzar al màxim els contractes, de tal manera que les concessionàries, aquelles empreses que s'adjudiquen les inversions, ho facin perquè realment oferten el millor preu, oferten les millors condicions en el desenvolupament de l'obra. És evident que la seguretat vial és un tema que ens afecta a tots i a totes i els alcaldes tenen una gran responsabilitat en aquest tema. I parlem d'inversions en totes les comarques de la demarcació, de manera que és una inversió que està molt territorialitzada, vull dir que anem a intentar que arribi a tots els punts de les comarques que estan dins de la província de València. Parlem de conceptes tan diversos com accessos a municipis, obres d'asfaltar, rehabilitació de ponts o de vies per als vianants, sempre tenint en compte que el tema de la seguretat vial, com ha comentat el president, és important. Yo quisiera destacar como han dicho antes el presidente y la vicepresidenta, son 18 licitaciones que comprenderán 45 actuaciones y que querría de alguna forma destacar algunas obras por sus peculiaridades. Destacar por su importe la actuación que vamos a hacer en Requena, en la CV 391, que vamos a hacer el acondicionamiento y el refuerzo, donde hacemos una inversión de 1.911.000. También por su importe en Sot de Xera, la CV 395, que haremos una ampliación de la plataforma con 2.622.000. Y destacar por las mejoras que hacemos en la demarcación. Por ejemplo, en la demarcación de Alcudia tenemos una inversión de 1.281.000 con 13 actuaciones dentro de esa licitación. En la demarcación de Alcira, 1.484.000 con 7 actuaciones. En la demarcación de Serra invertiremos 2.171.000 con 6 actuaciones, a la que hay que sumarle 923.000 en señalización, que hacen un total para la demarcación de Serra de 3.094.000. Y por último, en la demarcación de Buñol invertimos 1.211.000 con 4 actuaciones dentro de esa licitación. Destacar de este presupuesto que creemos que es un presupuesto realista, donde todas las inversiones estarán adjudicadas en el 2016, la gran mayoría ejecutadas y finalizadas en la anualidad. Y lo que preferimos es hacer obras razonables que mejoren la seguridad vial en nuestras carreteras y no obras faraónicas que cuestan mucho y no aprovechan tanto. Destacar de este presupuesto también los nuevos proyectos que estamos preparando en el área de carreteras, 4 proyectos en concreto. Uno es el proyecto de la conexión de municipios a través de vías ciclopeatonales, con el objetivo de al menos hacer una actuación por comarca a lo largo de la legislatura. Un proyecto de estudio de mejoras en la seguridad vial y adecuación de las travesías de la red provincial. Otro proyecto que es el proyecto de adecuación de las paradas de bus en la red provincial para mejorar la seguridad vial a la hora de que los usuarios del autobús lo puedan coger en las mejores condiciones de seguridad, y un proyecto de medidas correctoras del ruido.
Luego hablamos.